Gràcies. Doncs us presento tot seguit el següent ponent, que és l'Àngel Bou, fundador i CEO de Simple, que ens explicarà com emprendre de 0 a 1. No sé si surt en pantalla o hauria de sortir. Si no, aviat sortirà. Molt bé, Àngel, endavant. Sí, surt això? Bueno, doncs moltes gràcies per venir aquí i a veure si podem aportar valor al món. Estic impressionat, de fet m'ha agradat molt veure l'Aleix abans parlar de l'MVP, el Pep, ja parlarem algun dia. És d'aquests inversors que ni tan sols m'ha acceptat la invitació a LinkedIn, que ho sapigueu. Però és el que passa quan busques Smart Money. En el meu cas, jo tinc una mica de trampilla. Vull explicar això de l'emprendre del 0 a l'1 com a emprenedor, perquè he sigut emprenedor tota la vida, perquè em considero emprenedor. Vaig emprendre la primera companyia amb 18 anys i no tenia ni idea de què era emprendre. Ni idea. Ni tenia cap exemple ni res. Al llarg de la meva carrera he emprès, de fet ara acabo d'emprendre per quarta vegada, i a sobre he tingut la possibilitat de passar pel lado oscuro, el lado oscuro del món de l'emprenedoria, que és aquest lado de l'inversor. He estat abans d'emprendre, he treballat en un lloc que es diu Inverredi, que és el fons de capital risc, potser dels més grans d'aquí a Espanya, i he tingut la possibilitat, com gent com el Pep, de veure centenars de projectes. Centenars vol dir que si els compto, quan vaig començar allà, Inverredi tenia 2 o 3 fondos, quan vaig anar tenia 17 fondos d'inversió. Quan vaig començar allà teníem jo i un altre miràvem projectes i quan vaig anar tenia un equip de 8 persones només buscant projectes per invertir. Imagineu-vos que un inversor no té ni temps ni de veure els projectes aquests del Cabify. Realment un inversor dedica com molt un minut a mirar un deck d'una inversió per una companyia, com a molt, si l'arriba a veure. Llavors has de tenir un equip molt potent, que sàpiga filtrar, que sàpiga analitzar, inclús diria que vagi a buscar abans que les coses t'arribin, que agafi el cotxe i se'n vagi a casa d'aquest emprenedor, perquè segurament l'emprenedor ni et trucarà. I de tot el que t'entra, i almenys us diria que jo vaig muntar un equip que ens entraven uns 80 projectes al mes, això són molts projectes a l'any, i potser de tot això només acabàvem invertint en 10 a l'any. De tot això que t'entra, quasi diria un 99,9% se'n va a la bessura. Llavors dius, ostres, com a emprenedor lo tengo jodido, perdoneu per l'expressió, arribar a l'inversor que m'ha d'invertir, i si ho faig a sobre nivell estadístic, doncs mira, passo la vida picant portes i si tinc sort me n'obriran alguna. Ara aquí penso, us han deixat aquí enganxat amb la primera slide. Però bueno, us volia comentar això perquè tinc una mica de trampilla com a emprenedor, perquè tot i ser emprenedor he passat per aquest món de la inversió, lado oscuro, i per això us vull explicar una mica l'experiència d'emprendre del zero, des de no tengo nada a arribar a qualificar per un inversor. I això és un tretge molt llarg. Un dels fundadors de PayPal va escriure, de fet, un llibre que es deia From Zero to One. No està inspirat, la presentació no va en aquesta línia, però no sé per què amb la gent de l'avui, dic, ostres, de què vols parlar? Dic, jo vull parlar d'aquest moment dur de començar alguna cosa, del 0 a l'1, sense pensar que aquest gran fundador
doncs va escriure un llibre amb aquest títol. En el seu cas era sobre com carai engego un marketplace, que hauré de crear l'oferta i la demanda, que no tindré mètriques, no tindré res, i a sobre, el més pitjor de tot, no m'estic copiant de ningú. Ningú ha fet mai això. I això és fotut, no? Perquè llavors entrem en el gran món aquest que diuen els inversors de hi ha moltes idees, hi ha molt bones idees, però, nano, si no tens mètriques o no tens alguna cosa, difícilment m'acostaré a tu, no? Dit això, el moment zero és aquest món fotut que tens una idea. I en el cas que us vinc a explicar avui, que és el de Simpler, és l'empresa que he fundat amb dos altres cofundadors, estem també en aquest moment fotut, o em vaig trobar en aquest moment fotut de crear alguna cosa que mai ningú havia fet mai. Genial, molts emprenedors ho han fet, però sí, no agafem un model copiat de por ahí, que ha funcionat als Estats Units, ha funcionat a no sé on, i mira, anem-ho a replicar, total, que és fàcil. Això seria del 1 al no sé quantos, no? Però el model zero d'algo que no s'ha fet mai, és una explosió d'idees, és aquest pas que dius, ostres, i si trobo una solució per a alguna cosa que pot solucionar el món, que creus que porta valor, però que et ve així al cap de sobte, et ve d'una manera molt desordenada, molt etèria, diria com una ameba, no té una forma concreta, i no saps com canalitzar-la. En el meu cas, ostres, que no veig res, perdó, m'hauria de mirar aquí. En el meu cas, aquesta idea era que fotut que és el món. Estava vivint als Estats Units, m'havia mudat de casa 27 vegades, m'estava mudant, en aquell moment m'havia mudat en aquell moment 23 vegades, me n'estava mudant amb una, estava treballant en una companyia que he posat allà al principi, que es deia Zora, i aquesta companyia estava creant un mercat nou, que ara la gent coneix molt bé, però llavors fa 8 anys ningú sabia, no? Com molt era una idea llunyana, que des d'aquí a Espanya sentíem esto del Netflix, què conyo és? Aquí tenim l'Emule i tot ens ho baixem gratis i mai en la vida pagarem per això. Doncs estava en una empresa que estava creant Netflix. Estava en una empresa que, de fet, va patentar el que és l'economia de subscripció i on vaig veure els primers casos, no sé si sonen, el Dollar Shave Club, que era la subscripció de cotxilles d'afaitar, doncs eren els primers clients nostres. Després van venir els Netflix, van venir els HBOs, van venir els Financial Times, van venir coses molt rares que em van fer explotar la ment, tipus Caterpillar, excavadores. Dius, hòstia, estem perdent diners constantment, milions i milions es costen, milions fabricar maquinària, després la col·loquem a promotores, a vegades no ens paguen, ens les mengem amb patates, i què em foto jo ara de tot això, no? Això a nivell mundial. Què faig jo de totes aquestes excavadores? Això ens va passar també amb aerolínies, ens va passar de tot. De fet, per allà ha passat el Peloton, també. I amb què vam fer en aquell moment amb Caterpillar, que va ser el mateix que vam fer amb Ford, canvia el teu model, Caterpillar. Deixa de fabricar tantes excavadores. Fabriquen menys, però crea una recurrència, juga al Tetris, deixa que la gent se subscrigui al Caterpillar, deixa que la gent et digui avui necessito una excavadora, demà una pala, demà una pissonadora, i crea una relació més propera al teu usuari final. Dóna-li valor en el sentit de... A ell no li interessa si li finançaràs l'excavadora, si li vendràs de cop o això, sí, molt bé, són opcions, però si m'estàs donant que pel mateix preu, tarifa plana, avui em dones una cosa i una altra em dones una altra,
puta mare, no? Perdoneu les expressions. Doncs llavors això, Caterpillar es va transformar. I a partir d'aquí van començar a tenir casos d'aquests constantment. L'empresa que feia Zuora nosaltres era una simple plataforma de billing, de facturació. Ajudàvem a canviar totes les parts de finances a Caterpillar i tota la part d'educació interna de Caterpillar. És a dir, mira, a partir d'ara no fabriquis, no? Bàsicament és, abans fabricava, tenia un marge i vens, punto, ara faràs una altra cosa, fabricaràs menys, però t'ensenyem a jugar al Tetris. Això per mi va ser l'explosió, el moment explosiu de ostres, si això ho podem fer amb una excavadora, i podem fer amb un Netflix, i podem fer amb unes cotxilles d'afaitar, és que crec que això és el futur. Jo crec que al món tothom es podrà transformar en aquest model que crea més engagement, crea més connexió a l'usuari final, li dona valor en el sentit de puc consumir el teu producte, la teva marca, com el Ford, per exemple. En Ford vam treure un model de subscripció que encara no l'han tret per aquí, però que podies conduir un Mustang de dilluns a divendres i a cap de setmana podies conduir en tot terreny. Ja està, pagaves tarifa plana Ford i vaig jugant. Però això va crear molt d'engagement, també, no? Llavors, per mi, ja dic, ja està. El món estarà subscrit a tot, no sé quan passarà, i això és la meva discussió diària amb el CEO de la companyia, que de fet era cofundador de Salesforce, era l'empleat número 10 d'allà, i deia, el món necessitarà un mando a distància en el futur per gestionar-se tot això, perquè tot estarem subscrits a tot. El gimnàs, el gas, l'aigua, el Netflix. Bàsicament, avui dia, si mireu una mica la factura del banc, l'extracte del banc, veureu que la telefònica, els pelotons, tot això, estem subscrits a tot, però no hi ha res que unifiqui, no hi ha res que faciliti, que elimini tota aquesta capa de dificultat d'agafar els llums, d'agafar els Netflix, d'agafar els pelotons, has d'anar buscant un per aquí i un per allà. I això és una mica el que venim a construir amb Simpler, aquest mando a distància. Per això dic, hem de solucionar aquest món. Hem de solucionar que la gent no s'hagi de comprar un cotxe, l'excavadora, i se l'hagi de quedar sí o sí, que hagi d'estar pagant tot aquest temps per un cotxe, quan al fi i al cap potser només el fa servir uns mesos. Hem de solucionar que la gent, com jo, que m'havia mudat 20 i escaig vegades, no hagi de fotre la bessura 20 i escaig vegades tots aquests mobles. No hi havia tants Wallapops, hi havia els Craigslist als Estats Units, però també és un lío, cada vegada t'ho has de comprar, ho has de vendre, has d'esperar que... Aquí hi ha una motxilla molt gran en el món, que és quan jo vull canviar d'un lloc a un altre, quan jo passo de ser solter a casat, o tenir fills, o tenir gent a càrrec meu, les condicions de vida canvien, però el sentit de la propietat és el que ens lliga, ens esclavitza a no poder ser àgils i no poder operar eficientment. I això és, per mi, el que va ser l'explosió, de dir, hòstia, si ens podem subscriure tot, no tindrem que posseir res, ens podrem alliberar una mica aquest sentiment esclavista i podrem navegar la vida d'una manera més àgil. I això és el que vaig dir, ostres, això s'ha de fer. Algú farà algun dia, algú donarà aquesta alliberació. I aquest moment per nosaltres va ser molt alliberador. Ostres, el planeta pot estar alliberat. El planeta té massa, el que es diu ownership. Perdoneu que tinc una mescla d'anglès, espanyol i català a la presentació, però en qualsevol cas el que vull dir aquí és la gent té massa esclavisme en les possessions i això ho hem de trencar. Les organitzacions, les empreses, tenen massa esclavisme. Anem a fabricar i anem a vendre, anem a col·locar al món que la gent s'hipotequi, que la gent s'embargui, que la gent agafi préstecs i després, com a conseqüència, anem acumulant els nostres magatzems, els nostres altillos, o ens anem acumulant, ens anem quasi fotent cada vegada una cadena més, una peça de la cadena, per no poder-nos moure àgilment. I això és el que ens han venut.
creix, treballa, hipoteca't, casa't, compra't un cotxet, compra't un cotxe i anem comprant, no? I això, com a conseqüència, té qui paga la festa. Paguem la festa nosaltres, que ens estem comprant tot i estem perdent l'agilitat, però paga la festa el planeta, realment, no? I la festa que paga el planeta és tot això que anem acumulant, al fi i al cap, o acabarem tirant al contenedor, o si tenim sort ho podem col·locar per Wallapop, però tindrà una altra vida i la gent ho farà servir un temps limitat, no? Però no li estarem, amb tots aquests assets, a tots aquests ordenadors, a taules, a cotxes, no li estarem donant la vida que li podem donar, quan és al fi i al cap utilitzar-ho per un ús concret, no? O pagar-ho per un ús concret i després que ho pugui fer servir un altre, no? I això per nosaltres va ser el moment de, ostres, això ho ha de fer algú. Hem de canviar les normes del joc. Hem de dir prou, ja, aquest esclavisme, i hem de poder fer res, un petit challenge, no? Un petit repte molt ambiciós. Hem de poder fer que tot el món pugui accedir a qualsevol cosa sense haver-s'ho de quedar. I si això ho fem, que tot el món, doncs el cotxe que tu compris el puguis fer servir tu, i després tu, i després tu, com a conseqüència, menys cotxes seran fabricats, més cotxes seran utilitzats o s'utilitzarà més vegades el cotxe i, el més important, menys mierdecilla, menys pila de brossa estarem portant al planeta. Heu sentit de projectes de sostenibilitat, l'any 2030, a Europa, heu sentit potser la nena del bla, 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 que diuen, sí, siguem sostenibles, compensem CO2, tot això que està molt bé, però realment està en mans de tots nosaltres, podem consumir d'una manera més sostenible, no? I això és per nosaltres el que va ser la idea del momento inicial. Hosti, això es pot canviar, però buena suerte, no? Llavors aquí, en el meu cas, el primer que vaig fer és documentar-ho tot. Dic, no tinc ni idea de tota aquesta grana meva, aquesta pilota mental que m'he fotut. Com carai la puc ordenar? I per mi vaig començar a documentar, a informar-me. Sabia del mercat de les subscripcions, perquè l'estava vivint en primera persona. No sabia tant de com podia créixer. No sabia tant, doncs, quina competència hi havia, si hi havia competència, si algú podia posar-se en aquest món de anem a intentar canviar el món, anem a intentar canviar el patró de consum, no? No sabia quina forma donar-li amb això, el principal, dic, què fot, un producte, un llaç, una ONG? Què faig? Com d'això em faig una empresa que pugui arribar a convertir-se en un producte especial, que la gent ho entengui en llenguatge terrenal i pugui originar un canvi. Totes aquestes coses no us penseu que les vaig solucionar en un moment, perquè hem trigat uns anys. I no soc l'empresa de caso de uso típica de startup, que des que es va fer això, en 4 mesos ja havíem aixecat diners i estava en marxa. No. Des del moment 0, o l'1, perdoneu, des del moment 1, que estic al 0.1, perquè es va de 0 a 1, i us faré un 0.1, 0.2, 0.10, i ara sí que aniré més ràpid. Des del moment 0.1 al moment 1 de sortida al mercat, han passat per mi 8 anys. Què he fet durant aquests 8 anys? Aprendre. Aprendre. Ja us diré com ha evolucionat el tema, no? Però sobretot el que vaig fer aquí és documentar-ho tot. Començar a analitzar el mercat, no tenia ni idea de com podria créixer, i em vaig donar compte que era el mercat dels més grans, que si ara, passant pel món inversor, quan veus un mercat de 8 billion, dius, hosti, no està mal, no? Què vaig descobrir també? Que 3 de cada 4 companyies del planeta que tenen béns de consum tindrien una subscripció abans de 2 anys. Això és molt bèstia.
Què vaig descobrir també? I tot això està documentat, ho dic per si passeu del 0-1 i aneu a pitxejar amb un inversor, he de dir, ei, d'on te surt això? T'ho has inventat tu, desgraciat? No, no, això surt aquí, no? Surt a l'Associació de Subscripcions del Món, ho diu una empresa que es diu Zuora, que érem els que havíem inventat les subscripcions, o patentat almenys l'economia de subscripció, i els estudis de recerca, que aquests, com que tenien pasta, perquè Zuora ha sortit a bolsa aquest any passat, tenien molta pasta, era una startupilla, però bueno, han aixecat 600 o 600 milions i s'ho han pogut permetre. Doncs anem a fer estudis de veure això que fem, com es transformarà el món, no? I diuen, doncs mira, de tot el planeta hi ha una mitja d'un 75% d'Espanya, de França, d'Alemanya, que prefereixen, i això és molt bèstia, molt revelador per mi, no? Que prefereixen disfrutar que no posseir. És, hosti, què m'estàs contando? Que estem fent el primo comprant coses, però realment, si poguéssim, no les compraríem, si les poguéssim disfrutar igual? Doncs igual sí que estem fent el primo en aquest món, i a sobre estem contaminant, Doncs bueno, això va ser una bufetada per mi. Això va ser una bufetada molt forta, que aquesta bufetada no em va venir fins al Covid, fins que ha començat el Covid, no? Per això us dic que han passat uns anyets. Per què? Perquè el món, en general, hem anat fent, però el Covid ens ha fotut una bufetada a tots, no? En aquest sentit de, ostres, jo recordo la sensació de sortir a casa en plan com si estigués a Txernòbil, tapat, no sé què passa les primeres setmanes. De fet, el primer dia de tancament la meva dona va agafar Covid. El primer dia de tancament em va enganxar amb 120 companyies a càrrec al fons. És a dir, què els hi passarà a aquests tios? Se me van a morir todos. Plans de contingència, no sé què, treballant 24 hores al dia a intentar salvar els nostres nens, companyies, vull dir. I de sobte, al cap d'unes setmanes, aquí passarà alguna cosa gordo, no? A part de temes de salut. La gent, sí, com sigui, si això passa d'aquí un any, passa d'aquí 2 o passa d'aquí 10, la gent ja no serà igual. La societat no serà igual, segur. La gent no estarà ja per hòstia. Estem tancats aquí en plan Txernòbil. O sigui, si vosaltres recordeu aquest moment, doncs és una sensació que dius... En aquell moment nosaltres vam veure clar de esto va a canviar i aquí és el que els startups en diuen el momentum, no? Que parlava també el Pep, del mercat. Està el mercat a punt, això que vull fer de canviar el patró de consum. Per mi això va ser una de les lliçons apreses també en el món del venture capital, momentum. He invertit centenars de milions en companyies i me n'he menjat unes quantes. Molts èxits, venent companyies inclús a Facebook, però mirant-me sobretot els fracassos. Per què fracassen? I les he vist caure com a mosques allà a Silicon Valley, veient les empreses espanyoles que venen, hola, queremos dinero, sí, molt bé, però no és el teu moment. Igual una companyia superbona, superbon equip, el que sigui, però no era el moment. I per nosaltres el Covid va ser el moment. Ara el mercat necessitarà més flexibilitat. El mercat, us diria, no són els joves ni són els grans, és el planeta sencer necessitarà més flexibilitat. El planeta sencer ja no estarà per hòsties, ja se'n recordarà d'això que ens ha passat, des dels nens petits a la gent gran, que no han pogut veure ni la seva família durant no sé quant temps, d'això se'n recordaran. Perquè totes les àvies han après a utilitzar el Netflix, han après a utilitzar l'Amazon Prime, han après el WhatsApp, les videotrucades, pum! Això que en diuen la digitalització, no? Sí, perdó, és que em sona molt marketingià, que la transformació digital, perdoneu, la transformació digital amb el Covid també bufetada. Ja està, ja estem, els usuaris ja estem transformats digitalment, però les empreses s'han quedat a anys luz.
Les iaies ja fan servir l'Amazon Prime, per això que deia, no? Ja s'ha transformat digitalment a l'usuari. Potser les empreses encara no estan acostumades a oferir aquestes audiències que volen, no? I per això nosaltres aquí va ser molt clar, dic, ostres, ara tothom, Airbnbs, s'aniran a viure una casa més gran, terrasses, aquesta motxilla que carreguem, ara la gent necessitarà que sigui més lleugera, perquè he tingut un cotxe que vaig pagant el préstec, 6 mesos tancat un garatge perquè no puc ni sortir al carrer. Imagineu les empreses que paguen leasings, que paguen préstecs o s'han comprat tota aquesta maquinària que estan amortitzant, les oficines, les taules, els ordenadors, tot allà és un cementerio durant 2 anys aparcats. Però cada mes, que tinguin, la quota va caient. La quota de renting, la quota del préstec, cada mes va caient. Doncs això vam veure clar que això ara canviaria. Llavors vaig dir, doncs ja està. El meu món del lado oscuro del capital risc s'ha acabat. Jo aquí em comprometo. Sigui qui sigui, això ho haurà de fer i ho vull fer jo, perquè fa 8 anys que ho he pensat, no? Llavors aquí automàticament passo el moment aquest de compromís. Compromís què vol dir? Compromís vol dir que no tinc idea encara quina forma li posaré a aquesta ameba que se m'ha passat pel cap. Però el primer que faig és incorporar una SL. A Espanya va haver 230 passos per obrir una SL, ja ho sabeu. Òbviament ho delego a un advocat perquè no se m'ocorrirà fer-ho jo mateix i no tinc temps. Prefereixo focalitzar-me en començar a construir valor. Com? Doncs creant una SL i dir em comprometo jo mateix a que això sortirà, em comprometo a que no sigui un experiment, un projecte per anar a provar una coseta, és sí o sí, em poso des de demà, deixo de cobrar aquest fantàstic salari i passo a cobrar 0 indefinidament, hasta no sé quando, però em comprometo a cada dia, cada minut de la meva vida a dedicar-me a això. Cofundadors, què passa? Sol és molt difícil. Jo no he vist una empresa que hagi anat un tio sol i hagi resolt el món. És molt difícil. També el Pep ens pot dir molt d'això, però perquè jo m'agradaria que fos això molt participatiu i que m'aixequéssiu en qualsevol moment, que aixequéssiu la mà i diguéssiu, no entenc què vols dir, perquè ara començaré a fer al·lusions molt directes a l'experiència del dia a dia de què ens anem trobant. Cofundadors, no us ho he dit abans al principi, però he viscut uns 10 anys a la zona aquesta de Silicon Valley. Allà vaig emprendre l'última vegada. Ens vam aixecar una startup que es deia Google i després vaig haver d'anar a treballar per intentar arreglar el percal que havien fet ells, perquè ens havien copiat. I bueno, no va ser un aprenentatge guai, no? Però sí que vaig aprendre molt al voltant que els inversors d'allà a Silicon Valley, els tops aquests, diuen, no tens un inversor, no tens un cofundador, que segur que no t'inverteixo, no ets invertible. Estàs de pas també, si ets un espanyol o un francès, és igual el que sigui, vens només aquí a picar a la porta a veure si pesques un duro, no va passar. T'has de quedar, t'han de veure super committed, super compromès, que estàs allà per donar-ho tot. I si pot ser, busquen el balanç aquest que hi hagi un cofundador tècnic més un cofundador de business. Això és quasi el model perfecte. Llavors, en el meu cas, de seguida vaig buscar un cofundador. De fet, ja en tenia un, amb el que havia cofundat la meva startup anterior, que aquí és on ens vam ajuntar. I per què? Sinergies, ja parlarem molt, jo sí que parlaré una mica més d'equip, sí que he cofundat amb gent que coneixia, amb gent que havia treballat, i en aquest cas ja havia començat una empresa amb ell, ja havíem plorat a les nits de treballar i ens havíem matxacat i ens hem aixecat un altre cop conjuntament. I amb aquest noi ja havia cofundat, ell en aquell moment dirigia el departament de Home de Google. I la seva tesis, quan havia fet un PhD,
precisament era la vida connectada amb la casa, no? La vida connectada amb la casa. I aquest tio era, com diguéssim, el responsable del sistema operatiu de Google. Posteriorment ha sigut el responsable del sistema operatiu d'Apple. I en aquell moment d'explosió, quan dèiem hem de crear aquest mando a distància, no sabíem que era un mando a distància, però dèiem hem de crear un sistema operatiu de vida. No? Això és una cosa que us diria, només parlo en la intimitat, no? Amb alguns inversors, segons quins, nosaltres no creem un marketplace, una història rara, no. Nosaltres creem un sistema operatiu de vida. Perquè, en segons què li diem, si ara anem al mercat a vendre per la tele, ei, un sistema operatiu de vida, us quedareu amb una cara de què cony diu aquest boig, no? Però és el que realment anem a fer al món, però li havíem de posar una cara, no? Llavors, amb aquest cofundador, i junt amb un altre cofundador, que de fet havia sigut un dels business angels més actius d'Espanya i que van coincidir als comitès d'inversió, que era un tio que era molt sensat. Els tres ens vam unir per als valors, us diria, sobretot, pels valors que teníem, per l'experiència que teníem d'haver vist moltes empreses morir a l'ecosistema. Els tres ens vam unir per, sobretot, entre'ns uns als altres. Sabíem que érem del mateix tarannà, que es diu en català. I llavors vam dir, ara és el moment, muntem aquesta companyia, com ens la repartim? I aquí és on ja vam també utilitzar l'experiència, per això dic, soc emprenedor però amb trampilla, d'haver vist centenars i milers de startups que en un segon i dius, a tu no t'inverteixo, però vamos, és que no vull saber ni què fas. No m'interessa, ja perquè potser veig una estructura societària de jo he muntat això amb un amic, amb un col·lega, good luck, no? Som molt amics, O amb una altra persona que va començar amb mi, que té un 30% de la companyia, però ara ja no hi és. No sé si... a part de tu, Pep, no sé si hi ha algú per aquí que inverteixi, però quan et duraria tu un emprenedor i vosaltres, amb una companyia que tingués un 30% d'una companyia i no estigués a la companyia? No sé si te n'has trobat d'aquests, imagino que molts, i d'això, no? Doncs jo també m'he trobat hasta companyies que en un moment donat un dels emprenedors se'n va i té el 30% d'una companyia. I això, bàsicament, si aquest emprenedor té un inversor, és matar el que és el valor de la companyia i quasi estàs mort, no? Això és quasi insalvable, però és salvable, no? Llavors, aquí ja us dic un dels punts importants a l'hora de fer aquest compromís és cuidar com que te juntes. Més val que siguin gent que coneguis, gent que has treballat, i un punt important, us diria gent que creieu que poden escalar. Escalar vol dir que esto no és per arribar del capítol 0 al 1, sinó que hem d'arribar potser fins al 25, potser només fins al 5, potser fins al 3, però és un moment importantíssim per decidir quina mena d'estructura, com repartiu el pastel, amb qui teniu al costat, per molt amics que sigueu, què portarà cadascú i fins a on pot arribar aquesta persona, no? Perquè al fi i al cap, potser no ara, però potser d'aquí un any, d'aquí 2, d'aquí 3, estareu assentats davant d'un inversor i potser l'inversor dirà ei, l'empresa m'agrada, però este tio no escala. Llavors, si aquest tio no escala, que parlàvem abans de l'escalabilitat, quasi que tampoc és invertible. Amb la qual cosa, ojo con quien te juntas. El cap table, suposo que coneixeu, és l'estructura de qui té un percentatge de la companyia i això ha d'estar equilibrat també. No pots tenir al cap table algú que té un percentatge o que la seva dedicació no és total. En el meu cas, jo tinc 2 cofundadors, tenim majorment repartit el cap table amb 2 persones i el tercer, com que encara està perdido por allí
no té ni 1%, té un 0, alguna de la companyia. Que ha portat molt? Sí, també ho sap. O estàs aquí 100% o, ara veureu la foto de l'equip, ets només un advisor que de tant en tant es dones un consell i punto. Si no, no ets res. Si no, ens mataràs, no? I llavors també el tema dels diners, no? Quan no tens res, quan aquesta meva encara no ha agafat forma, quan no tens mètriques, és, ostres, com pagaré el primer salari? Una cosa és si tot ho aportes tu, si tens això sort de tenir un cofundador que programa i un altre que és superbon business, i mira, entre tots dos ens podem apanyar, genial. Però si el que tu has muntat té una mica d'estructura més d'orilla i has de fitxar el primer tio, com ho fas, això? Jo estic sorprès dels centenars d'emprenedors que he vist. Els hi preguntes, tu quants diners has posat a la teva companyia? A més hi diuen, jo no, soc pobre, no? Tots els emprenedors són pobres, tots. Llavors aquí és el que diuen skin on the game, no? Quan estàs disposat a posar? Doncs nosaltres vam agafar tots els nostres estalvis i abocar-los allà. Nos la jugamos al todo, no? Com que diu, la hipoteca de la casa, doncs cap a dins. Si no, no podem pagar, no podem fitxar el primer tio, que evidentment, com et vindrà treballant tu, que no tens ni marca, no tens ni producte, no tens res, no tens ni el PowerPoint, quasi. És com em vindràs a ajudar, com et pagaré? Doncs mira, ajuntem aquest, i dius, mira, hi ha aquesta bossa, no? Això és molt cru, però és, et paguem del meu salari de l'Àngel Bou, i no hi ha més, si abans les meves filles deixaran d'anar al col·le, però a tu et pago. Això segur. Això costa molt, no? Trobar el tio número 1 que cregui en tu, que cregui el que vols fer. És un moment complicat, no? Llavors, el que us deia, un cop tenim això, és on comencem a analitzar-los. Ara és com volem créixer, no? I això és mirar-se els founders, en el nostre cas, assentar-nos i dir, de què estem fets? De quina pasta estàs fet tu i tu? Com ens podrem alinear als nostres interessos? Perquè un no es marxi per aquí, un no es marxi per allà, i ens diuen, vale. I el tema dels valors a nosaltres ens va anar molt bé. Per què us ho dic? Els nostres valors, doncs sí, mira, són ètic, humà, ser de confiança, ser inspirador, estar obsessionat pel client. Això ens va ajudar molt a l'hora d'aixecar diners. Dius, ostres, com et pot ajudar això? Doncs mira, aquí entrem en la part de l'Smart Money, però sí, nosaltres sí que en buscàvem de Smart Money. Per què? Perquè partim del punt que som humans, som ètics, hem vist moltes companyies i anem a fer alguna cosa que no ha fet mai ningú. No tenim ni pajotera idea de com ho farem, com arribarem fins allà. I a partir d'aquí vam muntar un vehicle d'inversió que casés amb inversors que en tenien de retorns. Un inversor, l'alineació d'interessos és molt important, un inversor al fi i al cap ve a posar uns diners i espera treure un retorn i després, hay tíos muy buenas. És així. Això, si l'emprenedor ho entén bé, l'alineació d'interessos és una convivència molt bona. En el nostre cas vam muntar una línia de finançament, que és una nota convertible a 3 anys, amb un descompte, que això li faria un retorn atractiu a un inversor, pràcticament li diem, tu aquí poses €1 i això es convertirà en 3 anys en 4 euros. A partir d'aquí entres, diguéssim, en paper real de la companyia i això era una cosa que ens donava molta flexibilitat per créixer. Per què? Perquè anàvem a un mercat molt gran, a un mercat de tothom aplica i a un mercat de canviar el món. Llavors aquí, en el nostre cas, és un marketplace. Vam pensar en la figura del marketplace, que com sabeu, el marketplace és oferta a demanda, el chicken and egg problem, que es diu el problema de huevo a la gallina, i això ho vam trencar molt ràpid, validant, que això ha parlat també l'amic Aleix abans, validant, buscant aquest MVP, traient un MVP que podia ser molt fake, perquè les coses no s'aguantaven per enlloc, vaig més ràpid perquè no tinc el temps, un MVP, després ho explico a l'equip, però un MVP que realment les coses no funcionaven, però vam treure una mena d'Amazon, que això és el nostre producte d'avui, és molt similar,
una mena d'Amazon on la gent podia anar, apretar un botó i agafar un cotxe, o agafar un ordenador, o agafar una cadira per casa seva, i això teòricament li devia arribar a casa. I dius, què t'interessa? No sabíem què li interessava, no sabíem si dir-li patata.com. Llavors ens vam focalitzar molt en què volia la gent, escoltar, fins que aquest MVP la gent deia, no, jo aquí apretaria, jo això ho entenc que m'estàs dient el que és el pago per uso, entenc el que m'estàs dient quan dius subscripció. Això ens ha costat en aquest país d'ownership, però aquest MVP ha començat a crear aquestes primeres mètriques i és quan a partir de llavors comences a executar, que es diu executar. Ja comencem a fitxar gent, comencem a programar i a fer-ho més maco, a fer-ho més funcional, comencem a créixer, comencem a dir com seran aquestes peces, aquestes features, aquestes històries de la plataforma, perquè en comptes que ens agafin un cotxe per aquí, una taula per allà, no sé què, les persones i les empreses puguin venir aquí i dir, em monto avui una casa, entro en una casa, apreto un botó i em doneu la llum, l'aigua, el gas, l'internet en un sol clic. Una empresa m'obre una oficina, doncs em dones també la llum, les taules, les cadires, els ordenadors. Res se'n fa obsolet, perquè si avui me'ls canvio cada 6 mesos, o si avui soc 50, demà són 200, no ho sé, no tinc que quedar això durant 4 anys, o una consultoria gran, doncs dir, avui agafo 500 tios per anar a fer un projecte, només el necessito durant 2 mesos, necessito ordenadors, necessito mòbils i després necessito desconnectar. Hem alleugerat aquesta motxilla i hem validat que tant les persones com les empreses estan disposades a pagar per això. Senzillament, a nivell preu, tot ve a ser com una vida un palet més cara que si tinguéssim un renting de tot, però amb una flexibilitat astronòmicament més alta. Això com ho hem aconseguit? Doncs gràcies a, diria, aquests MVPs hem aconseguit enamorar a partners impensables, des dels HPs, els Ducatis, els Ikeas, els DAMs, i hem fet subscripcions de tot. Tenim de tot. Tot de la vida i tot de l'empresa. Com ho hem fet això? Apostant per un bon equip des del dia 1. Per què? Perquè necessites diners per créixer, necessites diners per muntar això. Som la primera startup que en una fase tan inicial hem aixecat 4,5 milions d'euros en una etapa pre-seed. Diria gràcies a un equip, gràcies a començar a vendre un somni, no apalancada amb unes mètriques que no teníem perquè no sabíem ni com convertiríem, però amb gent amb la que he treballat, el nostre CTO era el responsable de pagaments de Google, la nostra jefe de growth era el responsable de creixement de partners de Google, el nostre CFO era un pare del col·legi responsable de finances de Nike, que em diu, oi, Nike m'envien a Holanda i, hòstia, és un tio de valors que el conec de tota la vida. Amb aquest em puc entendre. Amb aquests que he treballat em puc entendre. I aquests són els que ens han ajudat a aixecar els primers diners, a dir, encara tinc un PowerPoint, el que estic muntant, trontolla que t'hi cagues, perdoneu les expressions. Trontolla molt, però creiem que podem canviar el món, perquè són gent que també han treballat en moltes startups, però són gent que saben treballar, són gent sobretot de valors, són bones persones i són gent que estan molt acostumats a treballar fora de la zona de confort. Tenim d'advisors, inclús, el cap d'expansió de Peloton i exdirector general d'Amazon. Tenim el que li fa l'experiència a Amazon i a Google, tenim el fundador d'Antai, Wallapop, i Let's Bonus, i fins el CEO de Macan, que es diria en les millors agències de màrqueting del món. Els hem enamorat, ens han vingut ells, vull invertir la teva companyia i et vull ajudar a créixer. I d'aquí que nosaltres busquem smart money d'aquest. Sí que creiem la smart money i sí que diem no tenim ni puta idea de res, aquest món on anem l'hem de canviar entre tots i amb el que ens puguis ajudar, perfecte. Si ens pots presentar un partner, ens pots obrir un mercat, ens pots ajudar a anar als Estats Units,
hem d'obrir, de fet, a Estats Units i a Europa en 12 mesos. O sigui, Smart Money necessitarem per un tubo, perquè ho estem revolucionant absolutament cada indústria que toquem. I d'aquí que, bueno, us ensenyo només un vídeo de, crec que 30 segons, del que és el capítol 1, el punt 1, si me'n surto de fer-lo funcionar, on hem arribat avui i on estem ja generant mètriques en totes les verticals. Si hi ha so per aquí. No hi ha so. Bueno, era per ensenyar-vos només el punt 1, no? Ja hem arrencat, hem començat el màrqueting literalment fa 2 setmanes, o sigui, abans no ens havíem gastat ni un euro en màrqueting. Us diria que hem començat amb el món de l'electrònica i hem rebentat tots els estocs de tots els partners. En el B2C només, el B2B no l'hem ni publicat perquè ja ens estan depenent de tot. I ara hem començat aquesta setmana amb el tema cotxes. Ara mateix ja pots tenir un cotxe a Simpler, pot ser circular i te'l pots canviar cada 3 mesos amb el mateix que val un renting, no? Perquè sapigueu el tipus de vida que estem muntant. No es pot posar al YouTube, no? El veu, per això? Ah, no. Bé, aquí s'ensenya una mica que pots venir a agafar qualsevol cosa, triar-la pel temps que tu la vols pagar i després retornar-la. I això és el nostre capítol 1. Potser ara estem a l'1,2, molt inicial, però volia explicar-vos l'experiència de com arrencar del duro invierno de pagar-li al primer enginyer fins ara, com has de vendre aquest somni sense tenir mètriques. És factible. Sento que no ho hem fet tan perceptiu. Si hi ha hagut una pregunta, encantat de parlar offline. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tots. Ja heu sentit l'oloreta, suposo, del dinar. Ja podem passar allà a la sala. Una cosa, el que ens hagués dit de fer el pitch després de dinar, que m'ho vingui a dir a mi, que ens vingui a dir nosaltres, ja hi ha algú que ja s'ha apuntat i que tenim present per fer el pitch, que ens ho vingui a dir o a mi o a algú de l'organització. Gràcies i bon profit.